Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, dimarts 9 d'octubre del 2012, segons el calendari oficial occidental. Si no m'equivoco, aquest deu ser l'episodi 150. I he pensat que podríem començar una nova temporada. Estem a uns 19 graus. I aquí ja veieu que estic al costat del riu Llobregat, on vaig fer el primer bon dia des de Sant Boi de Llobregat l'any passat cap al novembre. També vull dir que he pensat que si algú de vosaltres voleu sortir a dir bon dia als vostres veïns de Sant Boi, només heu de contactar amb mi amb el Twitter de @samboinfo, fent un comentari on es publica el bon dia, que també ho començo a publicar en el blog sambo.info, i també he pensat que si sou d'aquests generosos amb molts caledons i si voleu patrocinar els bon dia, també sou benvinguts. Bé, ja veieu allà el sol, el riu està tot tranquil, fa una miqueta de neblina, però fa un dia molt maco avui. Bé. Molt bé. Doncs que tingueu un molt bon dia des de Sant Boi de Llobregat i ens trobem en el següent episodi. Que vagi bé.